La Repartidora som una llibreria associativa especialitzada en pensament crític al barri de Benimaclet de València. Des de l'any 2014 treballem colze a colze amb els moviments socials per tal d'impulsar la transformació social des del món del llibre i el pensament crític. El projecte es sosté gràcies a la xarxa de més de 150 sòcies que ens donen suport. En els últims temps hem crescut. Això, sumat a les noves restriccions, fa que no puguem acollir a tots els col·lectius que ens ho demanen per a fer assemblees, actes, presentacions, reunions. A banda, tampoc tenim prou espai per a treballar ni un espai per a xicalla. Per això, hem decidit fer un salt. Sabem que pot parèixer que no és el millor moment per a fer-ho, però nosaltres estem convençudes que en un moment de crisi allò que necessitem més és la col·lectivitat. Ho volem fer possible amb un nou espai comú, on tinga cabuda la llibreria, una sala polivalent a disposició dels moviments socials, un espai de treball per a les associacions de les economies transformadores i un espai per a la xicalla. Disposem d'un local de 220 metres quadrats, el qual necessita una reforma. Nosaltres podem assumir una part, però per fer d'aquest espai inclusiu i accessible necessitem la vostra ajuda. Amb un mínim de 15.000 euros podrem cobrir les despeses bàsiques de la reforma. Si aconseguim l'òptim, 30.000 euros, podrem adquirir equipament especialitzat i mobiliari per a l'espai. Vos demanem suport per tal de fer d'aquest un espai sostingut i construït en col·lectivitat. Participa al goteo i ajuda'ns a fer xarxa amb els col·lectius que treballen per la transformació social. Soles no podem, juntes sí.